Us felicito, de veritat, els felicito a tots ells, al Francesc Garrido, a l'Andrés Herrera, a Monclús, i a Pepa Boix, a l'Àlex Fons, per aquest gran espectacle que comentàvem fa un moment. Es pot veure en molts dies, però que la gent vingui al teatre el dimarts, en aquesta sala, doncs això ja fa trempar d'entrada, no? I tant, estem molt feliços. És una molt bona manera de començar la setmana. Sí, senyor. Amb aquesta nova versió del Màmet, novament dirigida pel Rigola, això que té Màmet, que anys i anys després continua sent font d'inspiració. Què té? No sé, home, aquest text, no sé si és Màmet, però aquest text en concret, abans en parlàvem, té una agressivitat i parla d'una cosa despietada que avui en dia és superactual, és esgarrifosament actual. No sé, suposo que això té molt a veure. Jo crec que Màmet va escriure molt bé un text dels anys 80 sobre el capitalisme i sobre com apuntava maneres del capitalisme i, per desgràcia, el text segueix sent més vigent que mai. Si l'hagués d'escriure ara, que és partidari de Donald Trump, no sé si seria el mateix, però per sort als anys 80, que encara estava més orientat a escriure'l i el tenia. Sí, a més és homòfob i tot. Sí, tot. Després d'aquest gran esforç actoral que feu i d'aquesta exhibició que feu tots, acabeu esgotats, és com un orgasme que heu tingut, no ho sé. Com acabeu? L'Andrés i jo suem la samarreta, sempre que tornem a fer l'escena ens abracem i estem suant de veritat. Sí, és complexa, és molt agradable. Sí, a més és com un laberint que et va portant, et va portant i al final surts, per no has de sortir, però el camí és dur. És tens, sobretot, no? Jo tinc la sensació que fins i tot hi ha una cosa muscular de... Mira que tampoc hi ha un bon moviment, però hi ha alguna que el cos es va activar. D'alerta, sí senyor, d'alerta. Els altres que us sentiu, Francesc, Àlex... Per favor. No, jo és cansat, Fer teatre és cansat, en qualsevol cas. És esgotador. L'entrega i haver d'estar aquí mostrant-se, ensenyant-se, no tant perquè puguis fallar o no, perquè el fall de fet és un miracle i és un regal, sinó perquè saps que has de travessar tota una història, has de travessar emocional, física, intel·lectual, memòria, i que vols entregar-te. Entregar-te és un plaer però alhora és un dolor. Llavors, jo sí que acabo cansat, quasi més espiritualment. Sí, perquè hi ha una cosa, escolta, jo al final intento entregar-me en aquest dolor i sóc jo. Llavors surto tocat i costa recuperar, però escolta, és el que sempre he volgut fer, o sigui, és un regal. I és un regal per l'espectador, fer els diaris? Bueno, sí, per mi la interpretació és física totalment. O sigui, tant el treball específicament de cos, com de veu, com l'emoció, com posar l'imaginari a lloc, com jugar amb el públic o ser capaç de tu anar en una línia encara que el públic vagi en una altra. Les escenes, per exemple, que nosaltres estem en una situació concreta i el públic, clar, està rient perquè està en una altra perspectiva. I fins i tot això a vegades és inclús més violent. I això, bueno, és una experiència física. Llavors, clar, o sigui, acabes cansat i són moltes funcions. I a més, doncs, el tenir un escenari, una escenografia tan despullada, vull dir, tot, i en aquesta sala, doncs això és fonamental, l'essència actoral, no? I és com deia el Francesc, si hi ha una obra en si és cansada, si una obra com aquesta és cansada, clar, el fet de ho enfoquem tot cap a vosaltres, doncs encara deu ser més cansat. En especial potser per alguns, que són els que són els més insultats de l'obra. Em sap greu per ella, però és que, esclar, us dieu de tot entre tots. I a més, aquesta tensió que parlàvem, el públic també n'és partícip, i això que deia molt bé ara l'Àlex, hi ha moments que per deixar anar una mica, el públic riu molt en els moments més cruels i més salvatges, per exemple, cap al meu personatge. I és una mena de desdoblament molt estrany, estar rebent aquesta resposta del públic, estar aguantant la tensió de l'escena. És una festa del que dèiem, d'alerta, de tensió, d'entrega, de dolor, estàs a la feina. És molt curiós, és molt curiós. Acabo, perquè esteu cansats. I dona molt de gust, també. Sí. Dona molt de gust. Totalment. És el que deia Color i Ple. He vist les
llistes de clients importants. I els he vist perquè estaven girats. No tenen un dur, nen. Perdona? Hi ha dos molt importants aquí, Hi ha dos molt importants. No tenen un dur. Això és de parlar amb Mustafa no, Mustafa no. Has de parlar amb Un tal Salvador i un tal Carlos. Les ha fet ell, les fitxes. Així com a la primera escena dic parla amb el jefe, dic amb ell ara dic parla amb el jefe. Parla del jefe. Ja parlarem avui no perquè està molt refredat, havia d'estar aquí. Sí. I m'ha dit que no podia venir. Escolteu, de veritat, us ho repeteixo, ha estat un gran plaer. A mi ho sento pels que es cansen, però això m'ha semblat curta i jo hagués dit una mica més. Gràcies a tots. Gràcies per venir. I gràcies, i els podeu veure durant... Quan? Fins al 17 de novembre. Val, doncs encara teniu gairebé un mes per venir a veure actorassos a Glengarry Grenos. I sobretot, no trepitgeu el guix. No. No, és que ja he vist algú que trepitjava ja... Ho has avisat ella. No. No. Avui no hi ha hagut mòbil, però algú ha trepitjat. Gràcies. Gràcies, Francesc, Andrés, Sandra, Miranda, Pep i Àlex. Gràcies. I gràcies també a tu. Super. Merci. A tu. Gràcies. Gràcies.